Per segon any consecutiu, l'Ajuntament de l'Alcúdia ha posat en marxa els pressupostos participatius. És així com els veïns i veïnes de la població poden triar el 50% de les inversions que es contemplaran en el capítol 6 d'inversions de 2017. Part important del pressupost de l'Ajuntament, en aquest cas per a 2017, en concret el 50% del capítol 6 d'inversions, va ser triat i elegit per entre tots els veïns de l'Alcúdia. En aquest moment ja hem fet les fases d'anar aportant propostes. El dijous passat varen ser ja triades per tots els representants de les entitats ciutadanes de l'Alcúdia quines propostes d'inversió anaven a ser les que passaven, diguem, a la fase final. N'han quedat 14 inversions. En total seran 250.000 euros els diners que es destinaran a les inversions que la ciutadania trie després de la fase de votació. Cada veí de l'Alcúdia, individual o col·lectivament, en nom d'associacions, pot votar fins a 5 inversions que l'any que ve l'Ajuntament les posarà en el seu pressupost municipal i seran executades. L'alcalde es mostra satisfet amb la resposta que les associacions i veïns de l'Alcúdia mostren davant d'aquest procés que aconsegueix fer més transparent l'Ajuntament i les decisions que en ell es prenen. N'hi ha que veure la gent quan comprova que el que decideix, que el que tria, que valora i li agrada, finalment se veu reflectit i reflexat en un pressupost i se veu executat, la gent comença a veure que aquestes inversions són seues. Comença a veure que l'Ajuntament és més seu que abans. Jo crec que és una cosa tan important que enguany alcançarà un import aproximat d'uns 250.000 euros, quasi 100.000 euros més que l'any passat, i que suposa que l'Ajuntament de l'Alcúdia estem fent un esforç important per obrir-nos de cara al veí. L'Ajuntament ha de ser una casa de cristall i què millor que la gent decidisca quines inversions volen fer per al seu poble. A banda de les inversions que la ciutadania trie, l'alcalde ja ha anunciat aquelles que de segur tindran cabuda en el pressupost de 2017. El pla d'ocupació local, que en finalitzar aquest 2016 haurà donat feina a més de 80 persones, s'incrementa per al pròxim pressupost. El pla d'ocupació local, que l'hem parlat, va tenir un pressupost de 100.000 euros, que fins al 31 d'octubre havia donat treball a 60 persones. Calcula que d'ací al 31 de desembre a unes 80 persones. I de cara a l'any que ve la proposta era pujar entre 120, incrementar-ho o a 125 o a 150.000 euros. Per què? Perquè és invertir en jornals, en treballs i sobretot en treballs i en jornals que l'Ajuntament no té coberts en funcionaris propis. I és una manera d'invertir en el teu propi poble, però invertir en jornals tant de peons, de pintors, d'electricistes, com també de persones titulades, ja no tan sols joves, sinó persones titulades per a la biblioteca, per a l'oficina tècnica, arquitectes, aparelladors, gent que ha estudiat ADE i que recolza parcel·les de l'Ajuntament, tant en la parcel·la, diguem, de titulats com de serveis múltiples. Altres inversions que el govern municipal preveu per a l'any 2017 passen per una reforma de la casa consistorial, així com altra al cementeri municipal.